L'acte va començar amb un recital de poesia en què els assistents eren els protagonistes. Podien recitar una àmplia varietat de poemes, amb la peculiaritat que tots estaven escrits per dones. Alguns dels poemes que es van poder escoltar van ser Feliçment, jo sóc una dona, de Maria Aurèlia Capmany, Testament a Praga, de Teresa Pàmies, entre d'altres. Seguidament es va fer un petit vermut mentre s'esperava el concert de Meritxell Gené, una cantautora lleidatana que ja ha vingut en altres ocasions a Cardedeu. El concert va començar amb poemes musicats per la mateixa cantautora, de poetes com Miquel Martí Pol o Jordi Pàmies. Estimes amb desfici com a la llibertat que espera tu nom de dona. Estimes amb desfici. La segona part del concert va estar dedicada al seu nou disc, Sota els llençols, en el que vol evocar records d'infantesa, d'intimitat, i on també ens parla d'històries i experiències viscudes.